comença un nou camí. Ara ets amb mi. Tornes, te'n vas però sempre tornes. Carregues records que t'han fet créixer, tan plens de vida i d'històries, viatges i llocs que ara enyores. Per nosaltres els 40 anys és una fita impressionant i estem més que orgullosos d'això. I perquè te donis una idea de la dimensió d'aquesta feina, 14 publicacions inicials, avui són més de 200. Batalles i tants pobles creuant els teus cabells. Tanca els ulls, els sents. Tornes, te'n vas però sempre tornes. Carregues records que t'han fet créixer, tan plens de vida i d'històries, viatges i llocs que ara enyores. Sents un aire fred t'envolta i la tardor s'apropa, fulles van caient i saps que sempre tornes, te'n vas però sempre tornes. Carregues records que t'han fet créixer. Tornes, te'n vas però sempre tornes. Carregues records que t'han fet créixer, tan plens de vida i d'història. I des del 1983 aquí ha plogut molt, amb més revistes, amb més publicacions en català, donant aquest valor a la nostra llengua i a la nostra cultura, sobretot pensant en com mantenir aquest futur il·lusionant que hem vist avui en els premis. Records que